No sé per què em poso cap aquí darrere si és més impressionant cap aquí davant. Ei! Hola a tothom, sóc l'Arandur, espera't, com dic jo? Sóc l'Arandur, benvinguts a un nou vídeo, en aquest cas tenim una demo, Super MacBot. Com és que... Oi, els meus fans m'envien missatges, moltes gràcies. Oh, s'han enterat que torno a fer vídeos a YouTube. Perfecte, molt bé, seguidors meus. Doncs, per què faig una demo? Doncs perquè aquest joc sortirà en català el proper dia 22 de juny, per tant espero que esteu tots amb el botonet, clicant el botonet de comprar, sortirà a Steam, i crec que a Switch també, però no ho he confirmat. Per tant, a Steam segur està la demo penjada allà, crec que a Switch també hi és la demo, per tant segurament sortirà allà també el joc, però vaja, la part important és que sortirà en català, per tant li hem de donar suport sempre quan ens agrada el joc. Evidentment, si és una... si és un producte dolent, no jugarem pas, no ens agradarà, però el que hi hagi el català és sempre un plus, és un valor afegit, perquè ens sentim més propers al personatge, a la història, és un producte més de casa, ens sentim més nostre. Per tant, crec que és prou important també donar suport als productes de qualitat que surten en català. I estic provant la demo i crec que aquest aquí és un d'ells. Per tant, aquí teniu el vídeo i espero que us agradi. El joc recorda força a grans referents del gènere, com un joc, no sé si recordareu, un joc que es diu B baixa, o moltes B baixes juntes, també el Tesla Grad, el Super Meat Boy, però... fotem a començar, si us sembla bé. Val, hi ha 14 nivells, el nivell 15 és el final de la demo. I he fet una mica de proves aquí, me l'he passat, bàsicament. En algunes estones de FK, com veieu. Però vaja, tenim una filla, és la que té. MacTerra! Vinga, va, explica'm la història. No sé què és allò, Spotify, Ico Ico. Yikes! What was that? Another one who wants to exploit our planet. Recordeu que el joc sortirà en català, però la demo està només en anglès, per tant, així és com hem de veure de moment. I quan surti a partir del 22 de juny, ja podrem jugar en català, espero. No rebo cap visita en segles o en anys. Què fa un taquià com tu aquí? Ah, ja veig. Estàs buscant pels antics fragments del planeta MacTerra. Però per què les necessites? Ah... t'ho he dit, fill. Oh... moments de Michael Jackson. Ah, merda! Què? Un asteroide malvat ve cap aquí a consumir el nostre sistema sencer? Això és terrible! No, ho hauries d'haver dit abans. No hi ha temps per perdre. T'ajudarem a recuperar els fragments del planeta. Aquest asteroide... Think... aquest asteroide no tocarà el nostre estrella. En som-hi! Pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa. Oh, un malvat. He dit, he escoltat fragments del planeta? Tots són meus! Tenen un gran poder, i els vull per mi. Oh no, és avar. Vigila, MacBot. És un ésser de malvat pura. Malvat pura. Sóc que la traducció no l'estic fent jo. Oh, està molt enfadat. Vaja. Vas a portar fragments al planeta si vols tornar a veure el teu amic. Ah, ah, ah. Tumba. Adéu, pont. I adéu, amic. No, realment, si ho has de sopesar, no?
Prefereix salvar tota l'espècie abans que el seu amic, però bueno. Deixarem un altre camí, no pateixis. Oh, blau i vermell, són els dos colors que faig servir. El joc és difícil, segons he pogut comprovar. És dificilet. Per tant, permeteu-me que provi una mica. Vale, això era per girar això amb el ratolí. Va passar el temps, si veieu a la part esquerra a baix. I a la part dreta dalt no ho veureu, perquè hi ha els dos... Hi ha el meu careto, el meu excel·lent careto. Però també hi ha dos punts vermells, tal com veieu a l'esquerra, hi ha dos punts blaus. Això és per identificar les càrregues que estàs fent servir de cada un dels... de les polaritats magnètiques. Ja ho veureu segons passa la demo, eh? Però vaja, això anem canviant. Iuhu, poing! És com saltar, no? És una forma de saltar. He rebotat un pèl massa. Vaja, el nostre objectiu és arribar aquí, a tocar la cosa aquesta verda, que és un fragment del planeta. Super nivell, molt bé. Aquest personatge ens explica què és el que he de fer. Mal. Iou, iou. Molt bé. Seguim. Més o menys entenc que veieu, el sistema. Bé, això no m'acabo d'entendre, eh? Ah, que em puc moure el... Ah! Shit. Recordeu l'últim vídeo, no? La Bowsing Bell? Doncs també és una... És el mateix estil de joc, també. Fé que la diferència d'aquell joc, aquest aquí almenys pot passar a la primera pantalla. Vale, ara estic aquí. Espera, llegirem què diu aquest. Vale, molt bé. Amb dues càrregues pots fer això. I potser la part més difícil de tot el gameplay que he pogut veure fins ara, de tota la mecànica, és saber combinar els dos botons del ratolí, que és com es fa. Perquè ara, de moment, és senzill, no? Menys aquestes cagadetes que no poses bé el ratolí. Però bueno, aquí comença el salseig, em sembla a mi, perquè... Veu que també el blau es pot fer servir amb el vermell per atraure, no pas per saltar. Així que... Així serà... Oh! Doncs aquí ho teniu. I no sé per què ha fallat realment, Per què? Per què has fallat? Aviam. M'ha fet el mateix que ara. Què? Espera, no he entès. Soc lerdo, però... Em disculpareu? Ah, val. Va, ja està. Crisi superada. Toquem, val, pap-pap. Molt bé. Ho pots fer a l'aire, també. I aquí ja comença un pèl a la... les combinacions que comencen a tocar la pera, i això és bo perquè és el que fa creuament de cables al cervell i és divertit. Un del 7, recordeu que hi havia 15 pantalles, si no recordo malament, a la demo. Vale, aquí has de treure amb aquest blau. Ah, m'has desgraciat. Ah, malparit.
Ara sí. Ah, merda, m'he anat massa lluny. No! No pateu. Segueixo viu, eh? No passa res. Oh, verge santa. Molt bé. Aviam. Va, el tio que em respon les preguntes està a aquella banda. Per tant... Oh, shit. Hola, tu, què? Què m'has de dir? Val, sí, ara s'ha de fer una combinació dels dos. Vermell, vermell. Ara, blau, blau. Al final, si ho penses en colors, és més fàcil, no pas en dreta-esquerra i tot això. I ara, sí, has de saltar i tornar a fotre amb el mateix color. Val. Merda, maco el contrari, doncs. I ara... Has de saltar allà. Merda, ho he fet malament. És al revés. Ok. Molt bé. Ai. I aquí hi ha un fragment. Puta merda. Que l'has d'agafar, però l'has d'agafar bé i no caure. Collons. Ara sí. Mai, aquest aquí ha de ser... per... blau. Ha de ser blau. Merda. Ah! Puta merda, allò que és el... compensa el risc o no. Són coses de disseny, eh? Has de plantejar al jugador dubtes sobre si fa una cosa que comporta molt risc segons el premi que obtingui. Per tant, està bé la idea. Fer-te fracassar perquè ets imbècil, bàsicament. Seria aquesta la idea. Com ara, també. I ara... quedat que blau per sortir cap a la dreta i vermell, no, blau, per treure't cap allà. Vale. Molt bé, ara sí. Perfecte. Uf. Vale, allò d'allà dalt... Crec que he d'anar... no sé com agafar-ho, sincerament. Per tant, aniré directament cap al camí, que és cap aquí baix, amb el vermell, si no m'equivoco, per sortir disparat. Ep! Merda, tio. No, no he tingut en compte. Que sortia... que és automàtic, dispara i surt. No és que és una càrrega, per tant... Ah, merda! Bollocks. Puf, això serà xungo, em sembla. Sí, bé, començo a petardejar mentalment. Mira, mira. Aquí és quan el cervell ja creu els cables. Ja no sap què fer amb la seva vida ni amb la seva existència. I ja diu, ah, joc difícil, val, mola. Blau, vermell. I si faig servir blau, no. Sí, és que ha de ser vermell. Val, sí, és vermell. I aquí. Va, m'he deixat la part de dalt, però no sé exactament com agafar allò. Molt bé. Ah, oh,
puta merda, que ja no l'he vist. Oh, massa poc just, diguem. Molt bé. No, no l'he agafat. Ara bé. Molt bé. Perfecte. No sé quanta estona portem de vídeo, però la demo no crec que duri gaire més. Sense por. Blau. Merda, no l'he agafat. Hòstia santa, espera't. Ai. Hauria de ser vermell. Vermell, vermell, i cap a l'altra banda, val. I aquí... Buah, tio. Que me la jugo o no? Ai! Madre seu, eh? Bé, en principi, crec, demo acabada, però tenen una sorpresa final. Hey, MacBot! You did very well collecting all these planet fragments. Molt bé, han estat treballant molt dur, però... Sí, sí. Molt dur, segur. Sí, sí, i tant. Per suposat, desafortunadament, encara estan reparant el pont, així que... Per tant, s'ha acabat la demo. Té una bona excusa, un bon motiu. Però aquí hi ha més nivells. Molt bé, fantàstic. Oh! Ha de ser el teu dia de sort! Perquè si fas servir aquest portal... pots veure el futur que t'espera. Però només tens 15 minuts. Després d'això, el portal es tancarà... i... hauràs de tornar enrere. Estàs preparat? És prou valent? No ho tinc massa clar, però en un moment se m'apaga la tele. Segur que us pensàveu que... veuríem més enllà d'aquí. Però... això ja és cosa vostra. És que res, perquè fins aquí arriba la demo, hi ha 15 minuts d'extra. I pel que veig, hi ha coses noves. Ho podeu trobar a partir del dia 22 de juny a Steam i, com he dit, també a Switch. Tot i que ho podeu comprovar també vosaltres mateixos. Doncs ja passeu i ja sabeu, si us ha molat el joc i el vídeo, compartiu. Fiqueu un me agrada ben maco, deixeu comentaris amb insults per haver-vos deixat així a la meitat. I fins una altra. Adeu. Un tastet. Merda. Funciona al revés. Oh no! Oh no!